L'exregidor de Berga, Lluís Boixader Vilà, va morir diumenge a l'edat de 79 anys. Boixader havia estat regidor d'Urbanisme de la capital del Berguedà entre els anys 1979 i 1983, en el primer consistori de la democràcia actual. Formava part de l'equip de l'aleshores alcalde Jaume Farguell i Sitges. Arquitecte de professió, mentre va ser regidor d'Urbanisme a l'Ajuntament, es van desenvolupar algunes obres importants a la ciutat, com el nou hospital inaugurat el 2 d'agost de 1981 o el Parc del Lledó, inaugurat l'any 1983. Posteriorment va ser un dels artífexs de la restauració de l'Església de Sant Joan. L'Ajuntament va publicar ahir una nota de condol a través de les xarxes socials, destacant la seva tasca per la ciutat. Personalitats de la política i la cultura de Berga han assistit aquest matí al funeral de Boixader, que s'ha oficiat a l'església parroquial de Santa Eulàlia.